Hola, hola, bona tarda a tothom. Estem en directe des de Garrotxa Jove. Jo sóc la Núria, tècnica de joventut. Aquest mes d'octubre estem celebrant un cop més la campanya Time to Move 2022 i com a punt de la xarxa Eurodesk hem volgut un cop més apropar-vos de la mà de joves de la Garrotxa que estan vivint projectes de mobilitat internacional, la seva experiència. Aquest dimarts passat vam entrevistar en Joan Marçal, que ens va explicar el camp de treball internacional que ha fet a França aquest mes de setembre. Ahir vam entrevistar la Frida Kruk, que està a Bulgària ara mateix fent un CES, un voluntariat a través del Cos Europeu de Solidaritat. I avui, l'últim directe que fem, entrevistem, ara mateix convidarem a l'Esther Moreno, que està a Alemanya treballant com a educadora infantil a través del portal Eures. Bueno, ens esperem uns segons a que us aneu connectant i convidem de seguida a l'Esther. Recordar-vos que si teniu qualsevol pregunta o algun dubte que vulgueu que l'Esther ens resolgui i ens aclareixi després, al final de l'entrevista les llegirem i li podrem demanar. Demanar-vos disculpes també perquè les persones que ahir potser estàveu pendents del directe que teníem amb Garrotxa Jove vam tenir un problema tècnic amb les xarxes. Finalment el vam fer a través de l'Ideal. Les persones que no vau poder informar-vos d'això podeu recuperar el directe a les nostres xarxes i al perfil de l'Ideal OJG. Anem ara mateix ja a convidar l'Esther. Aviam... Convidada, veiem si se'ns pot connectar sense problemes. Esther Moreno s'acaba d'unir. Aviam, has d'acceptar la invitació que t'hem enviat. Si tens qualsevol problema, Esther, amb la invitació, fes alguna senyal per aquí pel xat i te la tornem a enviar. Tornem a convidar, aviam si... No, està enviada la... Hola! Sí, la tenim! Hola, Esther! T'estava escoltant, o sigui, em sorties tu parlant abans que la invitació. Ara ja està. Val, sí, perquè em sembla que va amb una miqueta de retard. Molt bé, benvinguda, moltes gràcies per acceptar la nostra proposta per participar en aquest Time to Move del 2022 i explicar-nos la teva experiència. T'he presentat una miqueta, però si... Si ens vols explicar a tothom que estigui aquí connectat què estàs fent... Bueno, no t'he presentat una mica. És veritat que tens 23 anys i ets de la Vall de Bianya. ¿Vale? Mm. Què més? Explica'ns una miqueta. Doncs jo soc educadora infantil. Vaig fer el TEI, el tècnic superior, i des de que vaig acabar he tingut feina a Catalunya, diguéssim a Olot, vaja. I això... I buscava una experiència diferent i vaig començar a buscar. Perquè feina en tenia a casa, diguéssim. Val. Tenia. Per tant, vas començar a plantejar-te la idea de poder fer un projecte de mobilitat internacional, no? Sí. Com és? Com et va venir aquesta idea? Com te'l va plantejar? Jo el que buscava era un voluntariat. Jo no buscava marxar un any, ni dos, ni tres. Buscava... alguns mesos, sobretot per practicar l'anglès i tal. I amb la Cris, la tècnica de joventut del meu poble, em va ajudar, vam començar a buscar per diferents portals, a totes em deien que no, jo també la veritat és que era a les que em deien que sí, doncs no m'acabaven de convèncer, i al final la Cris em va oferir dos links diferents, diguéssim, un projecte cap a Dinamarca i l'altre cap a Alemanya. Un era un voluntariat i l'altre no. I vaig dir, bueno, mira, com que m'estan dient que no tot, no perdo res jo ara en tirar cap aquí. I em van dir que sí el de treballar a l'estranger. O sigui, ja no era un voluntariat, era una oferta de feina. I quan em van dir que sí, vaig pensar, què faig? Si no... I mira, i vaig dir, bueno, no perdo res, sempre puc tornar. I m'hi vaig posar i vaig començar a passar les proves i aquí estic. Vam llançar a la piscina i aquí estàs, a Alemanya. Sí. Sí, sí, sí. Home, genial. Explica'ns una mica què és el portal Eures. És a dir, aquesta feina que tu has trobat a Alemanya l'has trobat a través del portal Eures. Sí.
Què El és? l'Eures és un projecte europeu que simplement llança a les persones com la gent que vol treballar aquí en mobilitat internacional. És un portal que ajuda aquesta gent. Doncs amb cursos d'idiomes, si no... Bueno, jo he fet un curs d'idiomes, no sé si és per tothom aquest curs d'idiomes o no. També suposo que si les empreses diuen, vale, busco aquest tipus de persona estrangera que em pugui fer, doncs, que em pugui fer servir per la meva empresa, doncs, suposo que també es comuniquen amb els treballadors, i tu igualment això, no? Doncs jo volia treballar a l'estranger i gràcies a aquest portal doncs, hi he pogut treballar i he pogut accedir al mercat laboral d'aquí. Per tant, per la gent que ens estigui escoltant, vindria a ser com el Servei d'Ocupació de Catalunya, però a nivell europeu, no? Sí. És com el soc, sí, total. Perfecte. Esther, el nivell d'idioma, en el teu cas concret, no vol dir que totes les ofertes o tot el portal o qualsevol opció, però en el teu cas, quin nivell d'idioma et demanaven o quins requisits et demanaven per accedir a aquesta feina? Requisits era l'edat, que havies de ser jove, no sé, fins a 30 anys, crec, més o menys, a partir dels 18. Nivell d'idioma, zero, perquè et formen des del nivell zero. De fet, jo ara sé alemany i puc parlar amb alemany. No en tenia ni idea. De fet, quan m'hi vaig posar vaig pensar, per què t'has posat a aprendre alemany? Perquè em semblava molt difícil. Però no, simplement et demanen el currículum, cap experiència laboral, sí el títol, perquè jo anava enfocada cap a educació infantil. No sé, potser en un altre mercat laboral no et demanen algun títol tan específic, però en el meu cas sí. Però cap experiència així com de dir, bueno, mínim un any treballat, això ara mateix no recordo que m'ho demanessin. Sí que segurament suma punts, això, potser, a l'hora d'escollir aquí, és un problema. Perfecte. El nivell d'idioma, quant de temps et vas preparar abans de marxar? Si no recordo malament, eren 5 mesos. Vaig fer un intensiu d'alemany, vaig haver de deixar treballar. De fet, la condició era que estiguessis apuntat a garantia juvenil, si no recordo malament, i a la... O sigui, no podia treballar perquè com que et subvencionen aquest títol, el curs, perdó, d'idiomes, doncs no pots estar treballant, diguéssim. I llavors vaig deixar la feina on estava, que era de lo meu també, i em vaig començar a formar 3 mesos online i llavors 3 mesos a Barcelona. Perfecte. Més o menys. Per tant, entenc que el que seria la part de l'idioma està totalment coberta. Sí. Hi ha algun altre tipus d'ajuda? Sí. Quina ajuda més t'ofereix el portal Eures per accedir a les feines? De fet, et subvencionen el curs que està valorat crec que amb uns 2.500 euros, que no et donen directament, simplement com que paguen a l'empresa i tu et subvencionen el curs. També et subvencionen la convalidació dels títols perquè has de pagar perquè et tradueixin els títols, perquè te'ls convalidin aquí a Alemanya i tot. També et donen diners perquè has de fer una estada de 5 dies abans no comencis a treballar per veure on viuràs, veure on treballaràs, si és el que t'acaba d'agradar i tot. També et subvencionen el vol i l'estada, diguéssim, i llavors també et donen una petita ajuda per la mudança, en el sentit, donen una mica de diners per pagar-te els vols. El primer mes aquí és molt car, però crec que quan comences una nova vida a qualsevol lloc són molts diners en el cas d'invertir, perquè no tens res, vens amb col·loquio, així una mica dit malament. I llavors, gràcies a haver fet l'AFP, he tingut una altra subvenció amb diners per part del SOC, que la gent que potser ha estat una només carrera universitària no ha pogut tenir. I això és per mobilitat internacional d'AFP, en el sentit de... De cicles, de formació sí. Professional. Molt bé, per tant, a nivell de despeses està com bastant cobert, no? Seria bastant accessible per qualsevol persona. Sí, la veritat és que també has d'anar amb una mica de butxaca perquè d'això, no? Molts diners que tu et donen, doncs, se'n van directament cap a un altre lloc, tu no els veus. Realment tu no pagues el curs, però no els veus. I sí, està bastant cobert, la veritat. I a nivell d'acompanyament, tens alguna persona de referència que sigui com un tutor o una tutora que en qualsevol dubte o qualsevol situació puguis recórrer? Sí, de fet tinc una mentora aquí que m'ha acompanyat, per exemple, a fer gestions burocràtiques com l'empadronament, perquè encara que tu sàpigues l'idioma, arribes aquí
i et parlen ràpid, et parlen amb dialecte, bueno, doncs com quan aprens anglès i te'n vas a Anglaterra de viatge, que dius, ostres, Pensava que en sabia. ei, el que m'estan dient, doncs no quadra. Això, problemes de banc, de metges, tinc una mentora aquí, i també quan estava a Barcelona fent el curs ens van preparar molt també psicològicament, en el sentit, ens van explicar tots els xocs culturals que podríem tenir com a gent espanyola que se'n va a Alemanya, i també com havíem de reaccionar com a gent espanyola, en el sentit, tenim uns costums que aquí a Alemanya doncs, no estan ben vistes, no és el que fan, i també hi ha coses que et xoquen molt del país, perquè tenim una cultura doncs, molt més carinyosa, molt més propera, i aquí som molt més distants. També hi ha una mica d'acompanyament psicològic en aquest sentit, i t'expliquen molt bé les fases del dol migratori, en el sentit de, doncs, vols marxar i no vols marxar, quan arribes aquí estàs bé, hi ha dies que estàs malament, i llavors com que tot agafarà el ritme i tal. Que bo, que interessant que cobreixin aquesta part també. Sí, jo vaig quedar sorpresa i estic molt contenta. De fet, moltes vegades penso, mira, és el que em van dir això, saps? No? Molt bé, Esther, explica'ns a quina ciutat estàs, on vius, amb qui vius, t'ho has buscat tu, t'ofereix el programa. Jo estic, es diu Leinfelden-Esterwangen i està a Stuttgart. I Ui. està al sud d'Alemanya. És la ciutat amb més hores de sol d'Alemanya. O sigui que estic ben situada, la veritat. I visc en una casa compartida. És com un pis d'estudiants, però tots estem treballant, no hi ha ningú que estudiï. El programa t'ajuda, de fet, et diu que et posen amb una família perquè et socialitzis i tal, però llavors una vegada estàs dintre del projecte tampoc te l'acaben de recomanar perquè, bueno, doncs, estàs amb una família, has de donar els motius de quan te'n vas, quan entres, quan tal. En canvi, aquí, en un pis compartit, tens més llibertat. Ens han ajudat molt en buscar ofertes i també és veritat... Ai, perdó, l'ambulància. No sé si la sentiu. Sí, que se sent. Sí, vale. I Continua. també és veritat que tu has de ser una mica flexible en aquest sentit perquè tinc companyes, això és, no ho he comentat, però no marxes sola, sinó que marxes amb un grup que està fent el mateix a la mateixa ciutat. Llavors, aquí cada una ens hem repartit en pisos diferents, però i també treballem en llocs diferents. Però sí que és veritat que hi ha com un acompanyament també de grup, no? Una pertinença de grup. Què estava dient, per favor? M'estaves dient el tema del pis, que és com un pis d'estudiants. És un pis d'estudiants i això de que doncs, vaig dir que sí a la segona que vaig trobar i per sort, perquè tinc companyes que han dit que no moltes vegades i llavors és com més difícil de trobar cosetes, però sí que t'ajuden a trobar. Com que al principi no has de ser tan estricte amb on vols anar a viure, però per sort és una casa molt gran, aquí és una mica americana, en el sentit que les cases no són adossades, sinó que tenen el seu jardí, són molt grans, i som cinc persones. Visc amb una persona d'Iran, amb una d'Afganistan, amb una altra espanyola i amb un alemany. I entre tots parlem alemany a casa, llavors també. Superenriquidor. Sí, és molt divertit. Tema cultura i Molt tot, enriquida, de veritat. bé. Esther, aquesta part més burocràtica, documentació, que és com un dels dubtes que pot tenir una persona quan decideix marxar, què vas necessitar o què has necessitat? Alguna cosa especial o lo típic, bàsic, DNI, targeta sanitària? Targeta sanitària DNI, em vaig fer la targeta espanyola, per espanyola, l'europea de sanitat, però una vegada comences aquí a treballar, et cobreix com la seguretat social que ens cobreix a nosaltres a Catalunya, o bueno, a la resta d'Espanya. Llavors, no hi ha res que diguis, ni que hagis de pagar de més, ni res. De fet, tenim sort de ser ciutadans europeus, tot això queda com cobert directament. Perfecte. Vale. I la feina, estàs en una escola? Sí, estic en una Explica'm llar. una mica, així resumit, quines condicions laborals tens, si és molt diferent de les feines. Tu que estaves treballant de lo teu aquí a la Garrotxa, les comparatives suposo que en tot moment. Explica'ns una mica. Tinc un horari, per exemple, molt diferent del que podia tenir aquí. Som 23 nens en una classe i som 7 educadores. O sigui, al principi dic, què faig? No sabia on col·locar-me, no sabia quan havia d'actuar, quan no, perquè aquí és molt lliure, no hi ha res dirigit, res, res, res. Estan tot el dia jugant a fora.
El tema, per exemple, el menjar, escollint quan volen menjar, què volen menjar i si volen menjar. Doncs hi ha diferències bastant, bastant abismals que al principi aquests xocs culturals no me'ls van explicar i ha sigut com, ostres, i ara què faig aquí? Com funciona això? Això, llavors, tinc els mateixos dies de festa, més o menys per escollir que aquí a Catalunya. Els festius, i crec que són uns 30 dies laborables, això també està molt bé. De fet, el fet de ser de fora, també si jo dic, mira, és que necessito un divendres per volar, o ara el Nadal, que ho tinc molt malament perquè està molt car tot, dic, mira, puc marxar abans, ho entenen, em donen els dies de festa, si algun dia a vegades has de fer alguna gestió, dius, arribaré més tard, doncs t'arregla l'horari, o si has de sortir abans el mateix. En aquest sentit són molt flexibles, molt. I hi ha molta comunicació del CAP cap al treballador i del treballador al CAP. Que guai, que guai. El sou, no ens diguis la quantitat exacta, però hi ha molta diferència amb els sous d'aquí. Hi ha molta diferència. De fet, em retenen molt i tot i així el meu sou és... Encara no, perquè estic en un període de pràctiques, com que m'he de convalidar el títol, però serà molt més alt. Pot arribar a ser el doble que pots arribar a cobrar aquí a Catalunya, al mínim. També està menys valorat, no? Potser l'educació aquí, o no sé, eh? És També... cert, el nivell de vida és una mica més alt, però no el doble. Clar, sí, però en comparació amb els preus que estan pujant tant aquí, al supermercat no em costa més car, per exemple. Menjo pel mateix preu. Llavors, sí que potser l'habitatge és més carot i tot i així aquí també està pujant tant que a vegades no sé quin és el mínim que es pot arribar a pagar per un pis aquí, perquè jo vivia a casa meva, no pagava res en si. Però no creguis que hi ha tanta diferència. Molt bé. I el teu temps lliure, la teva vida personal, és a dir, no estàs només dedicada a la feina. Has anat a Alemanya, però tens la teva vida personal, no? En aquest sentit, bé. Sí, molt bé, perquè és això, no? L'horari també és molt diferent i m'he apuntat al gimnàs coneixes a gent, socialitzes una miqueta, aquí a Alemanya és una miqueta més difícil socialitzar, però, bueno, llavors a part també estic estudiant a la Universitat Internacional de la Rioja des de fa, ja estic a l'últim curs ja, m'ho trec de sobre, però també puc dedicar-hi temps i els caps de setmana també els tinc lliures per mi. La veritat és que ho estic portant bé personalment. Que guai. Esther, hem vist que has obert un perfil a Instagram específic de la teva experiència a Alemanya. Què hi podem trobar en aquest perfil? De què hi parles? Núria, encara no ho sé, perquè jo... Quina vergonya. Anirà sorgint, no? No, està superbé. Tenia les fotos al mòbil i és que bueno, sóc una boja de l'educació, em flipa molt, molt, molt. I vaig pensar, per què no ho penges? I sí que tinc més fotos per penjar i tal, però no sé si ho enfocaré només de l'educació, si també seran curiositats del meu dia a dia que em pugui trobar com, ostres, que et paguen per reciclar, saps? Què vols dir que et paguen per reciclar? Doncs dir, mira, et paguen per reciclar per aquests motius, per aquests altres. Jo crec que serà una mica com la meva vida aquí, sense entrar en res personal, simplement en les costums alemanes i tal, i també, evidentment, en l'educació, que és el camp que estic tocant. Genial. Esther, què creus que t'ha portat què creus que t'ha portat fins ara i què creus que t'aportarà l'experiència? Ho recomanes a més joves que es puguin plantejar aquesta opció? Sí, bueno, creixement personal, per suposat, la llengua, l'idioma, que trobava que és difícil, l'alemany, no ens enganyarem, és difícil, però és que inclús ara em sona bonic de dir, ostres, mira que bé que està parlant aquesta persona, que, no? Com la llengua crec que és un plus, el fet de viure en un altre país, adaptar-te a les seves costums, tot això, crec que és enriquidor a qualsevol país i per qualsevol persona directament. I no sé, independència, com saber-te buscar les castanyes del foc, això també Que guai. t'ajuda a ser més autosuficient, potser, no? Seria el resum. Una superexperiència, doncs. Sí. Molt bé, Esther, doncs moltíssimes gràcies. Jo crec que t'hem preguntat tot el que et volíem preguntar. No sé si hi ha
Si hi ha preguntes, si algú deixa preguntes, no, no tenim preguntes. Igualment, de tota manera, us recordem que aquest directe quedarà penjat a les nostres xarxes per qui el vulgui recuperar i escoltar tot el que ens ha explicat l'Ester. Donar-te les gràcies un cop més. I res, que ens vagis explicant què tal l'experiència, com va anant per Alemanya, que ja saps que ho pengem a les nostres xarxes i ho tornem a conèixer a... Bueno, perquè qualsevol jove que es vulgui plantejar una sortida a l'estranger, que sàpiga de primera mà com poden ser aquestes experiències. També, si algú té algun dubte així com més personal, que també em pot escriure al meu perfil, tant el que tinc a l'altre com aquest que és el meu personal, respondré tot el que pugui que se'm plantegi tot. I tant, doncs anotat queda. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies, Esther. Estem en contacte. Fins aviat. Merci, adéu. Adéu, adéu, adéu. Doncs res més, fins aquí aquest últim directe del Time to Move d'aquest any. Recordar-vos que per qualsevol dubte que tingueu podeu contactar amb nosaltres. Si us esteu plantejant alguna opció de mobilitat internacional, sapigueu que som Punt Eurodesk, que tenim una tècnica especialitzada en aquests temes, que podeu contactar amb ella i que us assessorarà i us donarà tota la informació que necessiteu. Teniu tota la informació també a la nostra web garrotxajove.cat, a les nostres xarxes i res més. Fins aquí els directes d'aquest octubre. Moltes gràcies a tothom. Adéu.